Avui vull explicar una cosa que he après mirant SpaceX i que molts inversors confonen quan veuen una acció pujar com un coet. Perquè una cosa és que una empresa sigui brutal i una altra cosa molt diferent és que el preu pugui pujar uns 500, un 1.000 o una bogeria així sense parar. I aquí és on molta gent es lia. Veu Elon Musk, veu coets, veu Mars, veu Starlink, veu futur. I pensa, això només pot pujar. Però espera, la borsa no funciona només amb emoció. També funciona amb mida, amb capitalització, amb l'oferta, amb els venedors que hi ha i amb les accions que hi hagin circulant. Sobretot amb una cosa molt important. No és el mateix moure una empresa petita que moure un monstre gegant. SpaceX pot pujar molt, pot tenir una demanda brutal i pot tenir una narrativa espectacular, però difícilment es mourà igual que Kodak, per exemple, en aquell moment del préstec del govern de Trump. O, com també una que va pujar moltíssim, Aurora Cannabis. Us en recordeu? En plena bogeria del cannabis legalitzant. Perquè una empresa faci un 500%, un 1.000% o una d'aquestes bogeries així d'impressionants, normalment necessita un context molt concret. Aquelles no eren empreses gegants consolidades movent-se tranquil·lament. Eren empreses petites o molt castigades, amb molta narrativa, molta especulació i un mercat que de cop es va escalfar moltíssim. Perquè no és el mateix omplir un got que omplir un petrolier. Per qui no em conegui, soc l'Albert, lliure financerament des dels 42, gràcies a 2 actius que vaig crear sent camioner. Aquí aprenem junts diners i llibertat. I avui fem un petit break dins la saga de llibertat financera per parlar d'una cosa molt important. La diferència entre invertir amb seny i deixar-te arrossegar pel FOMO. Per què em vaig mirar SpaceX? Jo SpaceX me la vaig mirar per una raó molt simple. No perquè digués aquesta empresa està barata per valor intrínsec. No, això seria enganyar-me. Me la vaig mirar perquè hi veia un patró especulatiu molt clar. Una empresa molt coneguda, amb una narrativa brutal, Elon Musk al darrere. Els coets, el mar, satèl·lits, internet global, el futur, la tecnologia, i aquesta sensació que si no hi entres ara, potser t'ho perds. Això és molt potent, i quan una empresa així arriba al mercat o quan s'obre la possibilitat que molta gent hi pugui entrar, normalment passa una cosa. La gent s'escalfa. Els mitjans en parlen i les xarxes socials se'n van plenes. El petit inversor arriba tard, però arriba amb ganes. I molts no compren després de mirar números. Compren perquè pensen, ostres, això és SpaceX, això és Elon Musk, això és el futur. I aquí jo vaig pensar, potser els primers dies hi pot haver una pujada molt forta. Però compte, una cosa és veure el patró i una altra és confondre aquest patró amb una inversió de valor. Jo això ho vaig mirar com una jugada especulativa petita i no com una posició gran. No com una inversió per posar-hi una part important del meu patrimoni, ni com una empresa que he estudiat amb calma i sé que està infravalorada. No, aquí no estem parlant de valor, estem parlant de FOMO. Què és el FOMO per qui no ho sàpiga? Doncs per qui no sàpiga, el que vol dir FOMO és una paraula anglesa que significa por de quedar-te fora. Però dit de forma normal, és aquella sensació de si no entro ara, m'ho perdo. A la vida passa constantment. Passa amb una moda, passa amb una oportunitat, passa quan tothom parla d'una cosa i tu penses, ostres, potser sóc l'únic que no hi és. A la borsa passa igual. Veus una acció pujant, veus gent guanyant diners, veus captures a Twitter, veus vídeos, veus titulars, i de cop el cervell et diu, compra ara, que si no et quedaràs fora. I aquest és un moment perillós, perquè ja no estàs pensant amb calma. Ja no estàs mirant el valor ni el risc ni si té sentit pel teu patrimoni. Estàs reaccionant. I amb Elon Musk això passa moltíssim, perquè Elon no mou només empreses, mou masses, mou narratives, mou emocions. La gent no compra només números, compra el personatge, compra la idea que està davant d'algú que canvia el món. I és veritat, canvia el món. Però aquí és on tot es barreja. L'empresa és real i la narrativa també. Però també molta emoció. I quan la borsa es barreja amb emoció, s'ha d'anar amb molt de compte.
perquè pots tenir raó amb la història i equivocar-te amb el preu. Això és molt important. Pots dir, SpaceX és una empresa brutal, i pot ser veritat, però això no vol dir automàticament que estigui barata, ni que pugui pujar un 1000%, ni que qualsevol preu sigui bo. Una cosa és l'empresa i una altra és el preu que pagues per entrar. Pensa, si Kodak va fer una pujada brutal, si Aurora Cannabis en algun moment va explotar, si una small cap pot fer un per 5 o un per 10, per què SpaceX no ho pot fer tan bé? I la resposta és, poder pot passar de tot, però no és el mateix. No és el mateix una empresa petita que una empresa gegant. No és el mateix una small cap mig oblidada, amb poca capitalització, poc volum i poca oferta disponible, que una empresa enorme seguida per tothom, amb institucionals, fons, inversors grans i una valoració ja molt alta. Kodak, per exemple, era una empresa petita comparada amb un monstre tecnològic. Aurora Cannabis també era una empresa que, en determinats moments, podia moure's moltíssim perquè el mercat era més petit, més calent i més especulatiu. Quan entra molta gent en una empresa petita i hi ha poca oferta disponible, el preu pot saltar d'una manera brutal, perquè hi ha pocs venedors i hi ha molta acció disponible. I si de cop tothom vol entrar, el preu ha de pujar molt per trobar algú que vulgui vendre. Però en una empresa gegant, la cosa canvia molt. Per moure-la un 10% o un 50% o inclús un 100%, cal una quantitat de capital enorme. I moure-la un 1000%, ja no parlem d'una espurna, parlem d'un incendi mundial. Kodak era benzina dins un got petit i SpaceX és benzina dins un petrolier. Les dues poden cremar, però no necessiten la mateixa quantitat de foc. I això és el que molts inversors no entenc quan només mira el percentatge. Veu, aquesta empresa pot pujar molt, però no es pregunta quina mida té, quanta gent hi ha dins, quants venedors hi haurà, quant capital necessita per moure's, quina valoració inicial té, quina part realment està disponible al mercat. Per entendre per què SpaceX no és el mateix joc, hem de mirar què va passar amb empreses com Kodak o Aurora Cannabis. I no ho dic perquè siguin empreses iguals, no tenen res a veure, però serveixen per entendre una cosa, perquè una acció faci un 500 o un 1000%, normalment necessita un context molt concret. Kodak, per exemple. Kodak no va explotar perquè de cop fos una empresa perfecta, no. Kodak era una empresa antiga, molt castigada, mig oblidada pel mercat. Una empresa que molta gent encara la relacionava amb les càmeres, els carrets de fotos i un món que ja havia passat. I de cop surt una notícia brutal. Un préstec de 765 milions de dòlars del govern dels Estats Units perquè Kodak entrés en el negoci farmacèutic, fabriqués ingredients per medicaments genèrics. Això va canviar la narrativa de cop. El mercat passa de pensar, això és una empresa vella que està morta, a pensar, ostres, potser això es converteix en una peça estratègica als Estats Units. I aquí és on explota. Perquè quan una empresa petita, castigada i mig oblidada rep una notícia bomba, no cal que sigui perfecta. Només cal que el mercat canviï la mirada. I quan canvia la mirada, el preu pot saltar d'una manera bèstia. Amb Aurora Cannabis va ser diferent. Aurora no va explotar per una notícia puntual com Kodak. Aurora va explotar perquè estava dins d'una febre del sector. Entre el 2017 i el 2018, tot el sector del cannabis canadenc estava calentíssim. Canadà estava avançant cap a la legalització del cannabis recreatiu. Les empreses del sector compraven altres empreses, anunciaven expansió, parlaven de mercat global i parlaven de producció massiva. Molts inversors pensaven que allò seria el nou or verd. Aurora en aquell moment no era només una empresa, era una història del sector, cannabis legal, creixement mundial, expansió internacional i expectatives enormes. I quan una empresa relativament petita o una mitjana entra dins una febre així, el preu pot fer pujades molt bèsties. Però després ve l'altra part. Quan les expectatives no es compleixen, quan hi ha massa competència, quan els marges no surten, quan l'empresa necessita ampliar capital i el mercat deixa de creure tant en la història, la baixada també pot ser brutal. De fet, Aurora va acabar fent un reverse split, un agrupament d'accions perquè el valor havia quedat molt tocat després de tota aquella eufòria. I això és molt important, perquè tant Kodak com Aurora ensenyen dues cares de la mateixa moneda. Una empresa petita o castigada pot explotar molt ràpid, si li cau una notícia bomba o si entra dins una febre de sector. Però també pot caure molt fort quan la història es desinfla. I ara anem a SpaceX. SpaceX
pot ser millor empresa que Kodak. Pot tenir una narrativa més forta que Aurora i pot tenir Elon Musk. Però hi ha una diferència enorme. SpaceX ja neix sent un monstre. I moure un monstre no és el mateix que moure una empresa petita o castigada. Aquí entra la capitalització. La capitalització és la mida de l'empresa a borsa. No és el mateix fer pujar una empresa que val poc que fer pujar una empresa que ja val una barbaritat. Si una empresa petita val 300 milions i entra una notícia que fa entrar molt diner, pot doblar, triplicar o fer una animalada, si no hi ha prous venedors. Però si una empresa ja val desenes o centenars de milers de milions, per fer el mateix percentatge necessita una quantitat de capital descomunal. Després hi ha les accions en lliure circulació, el que en anglès es diu free float. Això és quanta acció hi ha realment voltant pel mercat, perquè no totes les accions es mouen cada dia. Algunes estan en mans de fundadors, altres en mans de directius, altres en mans de fons, altres en mans d'inversors antics que potser no venen. I el preu es mou amb les accions que realment es compren i es venen. Kodak era una empresa castigada amb una notícia bomba. Aurora era una empresa dins d'una febre de sector. SpaceX és un monstre gegant amb una narrativa brutal. S'assemblen en el FOMO, però no en la mida. Ara bé, tot això no vol dir que jo no busqui oportunitats. Al contrari, a mi una de les coses que més m'agrada de Peter Lynch és aquesta idea de mirar el món real. No només mirar gràfics i pantalles, mirar al carrer, mirar què consumeix la gent, què fan els joves, o què utilitzen els joves, quines marques entren a casa teva, quins productes comencen a aparèixer abans que surtin a totes les notícies. Per exemple, amb Nvidia jo veia la marca en ordinadors, targetes gràfiques i gaming, i vaig voler entendre què hi havia al darrere. Després va venir tota la bogeria de la intel·ligència artificial i els centres de dades, però la primera pista ja estava al carrer. Amb Roblox em passava una cosa semblant. Ho veia amb les meves filles. I allà ja no veia només un joc. Veia temps d'atenció, veia un hàbit, veia una comunitat. Després pot sortir bé o malament com a inversió, perquè una cosa és veure la tendència i una altra pagar bon preu. Però el radar el tens allà. Amb TikTok també era evident. No va sortir a borsa, però veies que allò estava explotant. Ho veies en els nanos, en els adults, en els negocis, a tot arreu. I amb Kodak va ser diferent. No era una empresa de moda, era una empresa castigada. I aquí jo veia una altra possibilitat. No creixement pur, sinó recuperació. Una empresa que si sobreviu, si resol problemes i si el mercat deixa de castigar-la tant, pot fer una pujada molt forta. Però compte, buscar small caps no és buscar bitllets tirats a terra. Hi ha empreses petites bones, sí, però també hi ha molt deute, moltes ampliacions de capital i molta narrativa bonica i números molt fluixos. El que m'interessa no és comprar qualsevol empresa petita. El que m'interessa és trobar alguna cosa que el mercat encara no entén del tot. Una empresa castigada però recuperable. O una marca que veus al carrer abans que tothom en parli. Aquesta és la part interessant. No comprar només el que ja ha vist tothom, sinó intentar detectar alguna cosa abans que el mercat la valori com toca. Jo puc tenir empreses grans a cartera, Alphabet, Amazon, Meta, o empreses consolidades com Pepsi, McDonald's, Adidas, American Water, i poden ser bones empreses. Però siguem realistes, una empresa gegant, molt coneguda i molt seguida, difícilment et farà un perdeu ràpid. No dic que no pugui pujar. Pot pujar molt, pot ser una gran inversió, però no és el mateix. Si tu busques multiplicar fort una petita part de la cartera, normalment has de mirar empreses més petites, més ignorades, més castigades o menys enteses. I aquí hi ha més risc, molt més risc. Per això no pots anar amb tot. Tenir una part de cartera amb empreses més sòlides, una part amb negocis que entens, una part amb liquiditat. I si vols buscar més coneixements, pots dedicar una part petita a empreses petites, recuperables o amb una narrativa real. Acceptant una cosa, en algunes t'equivocaràs i tu has de poder permetre, perquè si de cada 10 idees, 7 surten malament, 2 surten normal i una surt molt bé, aquesta una pot compensar moltíssim. Si t'hi jugues massa, una errada et pot fer molt de mal. Per això sempre dic el mateix, no vull adrenalina, vull llibertat. La lliçó de SpaceX no és només si puja o baixa aquesta setmana. La lliçó és entendre per què algunes accions poden explotar i per què altres, encara que siguin empreses brutals, necessiten una quantitat enorme de capital per moure's igual.
Si et quedes amb una idea d'aquest vídeo, que sigui aquesta. La borsa no és només veure què puja, és entendre per què puja i quin risc estàs assumint tu. Perquè a vegades el mercat és com un coet. Puja ràpid, fa soroll, tothom mira, tothom vol pujar al carro, però el problema no és pujar-se al coet. El problema és no baixar abans que exploti. Invertir amb seny no és arriscar mai. Si vols que faci més vídeos analitzant diferències entre empreses grans, small caps i jugades especulatives, deixa-m'ho als comentaris. Perquè aquí hi ha moltíssima tela. I ja saps, diners amb seny per ser lliure!